La cultura ibèrica, el primer poble històric conegut a la comarca. La cultura dels pobles ibèrics es va estendre per Catalunya entre el segle VI abans de Crist i el segle I abans de Crist, moment de la romanització. El Baix Llobregat formava part de l'extrem sud del poble ibèric dels Laietans. Construïen els seus poblats, preferentment, en llocs elevats per aconseguir una millor estratègia defensiva. Els seus camins servien per comunicar-se entre poblats veïns, d'accés cap als centres d'explotació agrícola o ramadera, cap a l'aigua i les zones de culte, i com a rutes per intercanviar mercaderies amb les colònies gregues, fenícies i romanes. La vitrina 2 ens presenta objectes destacats de l'època ibèrica, com per exemple aquesta urna funerària, un timiaterion o pavater al cap d'una divinitat femenina de terracota, i un fals i monedes.